Hola, sóc la Sílvia Peralta, candidata a l'alcaldia de Sant Quirze per les properes eleccions municipals, pel Partit dels Socialistes de Catalunya. Nosaltres volem recuperar la il·lusió d'un projecte compartit, d'un projecte per Sant Quirze, basat en els valors com la igualtat d'oportunitats, la justícia social, la solidaritat i la participació. Per això convidem a que llegeixis el nostre programa. Nosaltres tenim més de 300 propostes per Sant Quirze, un programa que ha sortit d'una campanya participativa, Et volem escoltar, amb més de 140 propostes dels veïns i veïnes de Sant Quirze i les propostes pròpies que nosaltres hem fet en el nostre comitè de programa. Un programa que té uns compromisos prioritaris. El primer és la defensa dels serveis públics, la defensa de l'educació, de la sanitat, de les pensions, perquè nosaltres entenem que només els drets universals ens fan amb igualtat d'oportunitats. La defensa també dels que ho estan passant pitjor amb aquesta crisi, que a Sant Quirze també tenim famílies i persones que ho estan passant molt malament. Hem d'incrementar les polítiques socials i ajudar també a complementar-les amb polítiques d'ocupació i de formació. També el foment del civisme i la responsabilitat social compartida, per gaudir entre tots i totes, per fer nostres aquests meravellosos espais públics, millorar els nostres equipaments municipals i també, sobretot, preservar i respectar el nostre entorn natural. La transparència en la gestió municipal, fonamental. Hem de retre comptes davant de la ciutadania. Hem d'explicar cada any què fem amb els diners de tothom i amb els pressupostos i decidir entre tots i totes quines línies estratègiques i quin és el nostre futur. I per últim, però no més important, un ajuntament obert a la ciutadania, amable, proper i amb vocació de servei públic, sempre al costat de les persones, al costat de les entitats, de les associacions, del teixit empresarial i comercial, de la comunitat educativa, en definitiva, al costat del poble. Per això el nostre equip el formem persones properes, representatives, que venim de la base de les entitats i de les associacions, que estem implicades amb el poble, persones que són molt coneixedores de la realitat social de Sant Quirze. I per això us demanem que el dia 24 de maig pensa en Sant Quirze.